Hola a tothom, sóc Eduard Perales i vull compartir amb vosaltres avui un nou vídeo d'aquesta sèrie sobre introducció als escacs per a Ràdio Televisió de Cardedeu. M'agradaria començar fent un mini repàs, un petit repàs dels quatre capítols anteriors. Serà molt ràpid, eh? Simplement anomenar les coses que hem après fins ara. La majoria de vosaltres ja sabíeu moure les peces i, per tant, el primer que us vaig explicar va ser la força de cadascuna de les peces d'escacs. De menys forta, com és el cas del peó, a la peça més forta, que és la dama. Això és el que vam començar aprenent. Tot seguit, us vaig parlar també de l'escac al rei. No m'extendré avui, eh? De l'escac al rei i de les tres maneres de poder-lo o no evitar. Un cop hem conegut l'escac al rei, també podem conèixer l'escac i mat, d'acord? En aquest cas, el rei blanc queda completament atrapat. I la partida és donada per guanyada a les negres, eh? I això en diem escac i mat. Això també ho vam veure. En el penúltim capítol us vaig explicar el primer dels dos moviments complexes dels escacs, com és ara l'enroc, d'acord? I les seves condicions per a poder-se realitzar. I en l'últim capítol us vaig parlar també d'un moviment especial, concretament del segon moviment complex que existeix, que és el peó pren peó de passada. D'acord? Bé, hem fet un repàs així molt ràpid, com a mínim el títol dels temes que us he explicat. Molt bé, avui m'agradaria explicar-vos, ens inventarem aquí una partida nova, m'agradaria explicar-vos més que noves regles. M'agradaria explicar-vos conseqüències de les regles que hem après fins ara. Què vull dir amb conseqüències? Vull dir situacions una mica forçoses, una mica estranyes, segons com, que es poden donar en el tauler d'escacs si apliquem les regles que hem après fins ara. I m'estic referint no a totes les regles, sinó a les que afecten el rei. Recordeu que el rei era una peça molt especial que mai es podia posar en una casella insegura, una casella atacada per peces d'un altre color. Doncs deixeu-me que m'inventi, per exemple, ens inventem una partida on posarem les peces així, per exemple, i direm que li toca moure a les negres. Molt bé. Recordeu, aquest és el rei i estareu d'acord amb mi que ara mateix està la mar de feliç. És cert que aquesta dama apunta entre molts d'altres llocs cap a ell, però gràcies a aquest alfil d'aquí, la força de la dama no pot arribar on està el rei negre i, per tant, direm que aquest rei està perfectament bé, perfectament feliç. Però què és el que us vull explicar? Li toca jugar a les negres en aquesta partida. D'acord? Les negres, si volguessin, fixeu-vos, podrien moure el rei. El podrien moure perfectament aquí, aquí o aquí. Evidentment, no es pot menjar les seves peces. Molt bé. Anem a mirar la dama. La dama també es podria moure, eh? Es podria moure a moltes, moltes caselles, si volgués, eh? Us les dibuixo totes, simplement per curiositat, eh? En aquesta partida es podria moure a qualsevol d'aquestes caselles que us he pintat de color groc. Molt bé, però anem a mirar aquest senyor d'aquí, l'alfil. L'alfil, en teoria, si us en recordeu de la seva força i de com es mou, podria moure's a qualsevol d'aquestes caselles que us he pintat de color groc. Però, com us he dit abans, aquest senyor ara mateix està fent una funció importantíssima pel seu rei. És a dir, aquest senyor està fent d'escut, està impedint que la dama, que la força de la dama blanca, arribi
a la casella on hi ha el rei negre. Recordareu també que el rei, obligatòriament, l'hem de tenir en una casella segura i, per tant, no el podem moure en una casella apuntada per la força d'una peça d'un altre color. Però què passa ara? Mireu, l'alfil, fixeu-vos que si es mogués, si desitgés moure, decidís, perdoneu-me, moure's, deixaria de protegir el seu rei. És a dir, sense voler-ho, si aquest alfil es mogués, convertiria en insegura la casella on hi ha el seu rei. És a dir, aquest rei que ara està segur, si l'alfil es mogués, pam, la casella passaria a estar marcada de color vermell. Fixeu-vos que la dama podria arribar on està, a la casella, perdó, on està el rei de color negre. Diem, per tant, que en els escacs, diem, per tant, que aquesta peça està clavada. És com si estigués enganxada en el tauler i, de moment, encara que vulgui, no es podrà moure. Per què no es podrà moure? Perquè convertiria, si es mogués, en insegura la casella on hi ha el seu rei. Per tant, per molt que vulgui, aquesta peça, ara mateix, en aquesta posició concreta, mai, mai, mai es podria moure. No podria convertir en insegura la casella on està el seu rei. Això es diu peça clavada i és una conseqüència de les regles que ja coneixem, de la força de les peces i de la obligatorietat de sempre, sempre, sempre tenir el rei en una casella segura. Molt bé. Aprofitant això, us explicaré la segona conseqüència d'aquest tipus de regles. Mireu, és una situació bastant interessant que normalment els nois i noies, al principi, quan no la saben, els hi costa una mica d'acceptar. Anem a veure, ens inventarem una altra partida. Esborrarem això i posarem, per exemple, aquest senyor aquí, aquest senyor aquí. Posarem una torre aquí. Molt bé. I direm que els hi toca moure també a les negres. Molt bé. En aquesta partida els hi toca moure a les negres, com sempre en els escacs hi ha dos reis, i fixeu-vos que l'equip negre, el color negre, l'exèrcit negre, té una grandíssima avantatge en comparació a l'exèrcit blanc. L'equip negre té una dama i una torre, i en canvi l'equip blanc, pobre, només té un alfil. Molt bé. Hem dit que els hi toca moure les negres. Fixeu-vos que si les negres juguessin bé i movessin la seva dama en aquesta casella, automàticament guanyarien la partida fent escac i mat el rei blanc. L'equip blanc, per què és escac i mat? L'equip blanc no es pot menjar la dama, per què? No es pot menjar la dama perquè la torre de color negre li diuen al rei: no, no, no et pots menjar la meva dama perquè està en una casella insegura, jo estic apuntant aquí. Molt bé, l'equip blanc no es pot menjar la dama, l'equip blanc no pot posar un escut entre la dama i el rei perquè no hi ha, simplement no hi ha casella, i finalment el rei no pot moure's a cap casella segura. No es pot menjar el seu propi alfil. En aquesta casella la dama des d'aquí apuntaria, per tant el rei no es podria moure i òbviament no podem treure el rei del tauler, amb la qual cosa aquesta jugada que us acabo de marcar seria escac i mat i guanyarien la partida les negres. Molt bé, però imagineu-vos que les negres s'equivoquen. Bé, no passa res, I en lloc de moure la dama aquí, imagineu-vos que no n'estan segures i mouen la dama aquí, per exemple. Molt bé, ara els hi toca moure a les blanques. Els escacs, ja ho sabeu, és un joc per torns. Després de moure les negres, mouen les blanques. Anem a veure. Primer ens hem de preguntar, hi ha alguna peça de color negre que apunti en aquest rei? No. Per tant,
D'entrada, això no pot ser escac al rei. I si no és escac al rei, estareu d'acord amb mi, aquelles persones que ho recordin, que aquesta posició no pot ser escac i mat. I per què faig referència a l'escac i a l'escac i mat? Anem a veure les blanques, que els hi toca moure, recordeu, però que tenen el rei feliç, eh? Els hi toca moure i tenen el rei feliç, això és molt important, en una casella segura. Què poden fer? Anem a veure. Jo us pregunto, aquest rei que està feliç pot moure aquí? No, no pot moure aquí perquè la torre no li deixa. Pot moure el rei aquí? Tampoc. La força d'aquesta torre fa que el rei no es pugui moure a cap d'aquestes dues caselles. Molt bé, no podem moure el rei, no passa res. Anem a veure aquest alfil. Què me'n dieu d'aquest alfil? Creieu que es pot moure aquí, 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 aquí o aquí? Si hem estat atents i atentes al que us he explicat abans, aquest alfil, gràcies a la força de la dama, fixeu-vos que no es pot moure, perquè deixaria desprotegit el seu rei. Convertiria, si el volguéssim moure, convertiria en la casella segura del seu rei en insegura. Per tant, tenim una situació molt estranya sobre el tauler. Tenim el rei feliç, el rei que no està apuntat, no està en escac, però cap de les dues peces blanques, cap de les dues peces blanques es pot moure. No tenen cap jugada legal per fer-se. En aquest cas, tot i que l'exèrcit negre és molt més fort que l'exèrcit blanc, diem que la partida ha acabat en empat. I aquest empat concretament es diu rei ofegat. És a dir, és un rei que està feliç, que està en una casella segura, però malauradament ni ell ni cap peça del seu exèrcit es poden moure. Això també acaba la partida, automàticament acaba la partida, però es diu que la partida ha estat empatada, acaba en empat per rei ofegat. Les persones que escoltin aquesta regla per primera vegada, al principi poden dir, ostres, és que l'equip negre anava guanyant de molt. És cert, anava guanyant de molt, però s'han equivocat i han ofegat el rei blanc. Amb aquesta jugada haguessin guanyat la partida, però, per exemple, amb aquesta jugada, la partida acaba en empat. En aquest cas, la força de les peces sobre el tauler deixa de tenir importància perquè l'equip blanc no pot fer cap jugada legal. Bé, espero que aquestes dues conseqüències de les regles que hem après us hagin estat enteses i fixeu-vos que aprenent aquestes dues coses que us he explicat avui, el que és la peça clavada i l'ofegat, podríem dir que ja heu après totes les regles necessàries per fer una partida. Podríem fins i tot dir que el que seria l'etapa d'introducció als escacs l'hem acabada. D'acord? Bé, espero que ho hagueu trobat interessant i, com sempre, si teniu dubtes, ens els podeu fer arribar. Vinga, una abraçada a tothom. Fins la propera. Adéu.